Hola, sóc la Júlia i m'he disfressat de l'Emily, protagonista d'aquest llibre anomenat Els caçadors de llibres, l'eslògan del qual és "La vida és un joc i els llibres, les fitxes". El complement que he triat per aquesta disfressa ha sigut aquest llapis en el monyo, que és un tret característic d'aquest personatge. Aquest llibre, començo per aquest perquè és el que més m'ha agradat, ja que conté un piló d'enigmes que pots anar resolent a mesura que llegeixes el llibre i a més és un joc que m'agradaria molt jugar-hi, tot i que sé que no existeix. La paraula nova que he après amb aquest llibre és capitular i en aquest context vol dir que no has de deixar de ser tu mateix. El llibre tracta sobre una noia que no para de mudar-se a llocs perquè els seus pares volen viure als 50 estats d'Amèrica i arriba a San Francisco. Paral·lelament, un senyor molt important, que és el creador dels caçadors de llibres, ha estat atacat quan anava a una conferència i el llibre havia d'ensenyar un llibre que és molt important, però els seus agressors l'han agafat. Això sí, no l'han volgut, li han tret importància i l'han tret a la bessura amb la mala pata, amb la mala sort que no hi ha l'ona encertada. L'Emily l'ha agafat pensant que és un llibre amagat sobre els caçadors de llibres i a partir d'aquí comença l'aventura que ha d'anar resolent enigmes fins que arriba al final del joc amb el seu amic James. El segon llibre és aquest, que es diu Sherlock, Lupin i jo, el misteri de la Rosa Escarlata. La paraula que he après és crepitava, o sigui, el foc crepitava, que és el soroll que fa el foc quan crema. I el llibre tracta sobre que anys abans hi havia una banda que atracava gent molt rica i agafava coses de molt valor i han com ressorgit de temps passats i hi ha 3 crims i van resolent també misteris i fins que al final arriben a l'entrellat de tot. El tercer llibre és aquest, Jill Puppy, la detectiu privat, Festival sobre 4 rodes. La paraula del qual he pres és batum, que és per enllustrar les sabates, netejar-les, i tracta sobre que és un detectiu privat que s'han equivocat amb l'adreça d'una nota i li va portar al seu propietari, però se n'adona que volen atracar un banc per uns conductes subterranis que hi ha en aquella casa, però per descobrir com s'ho fa per parar-los a l'hora de llegir. Això és tot, espero que us hagi agradat i adeu.